Connecta't al teu programa quan vulguis i des d'on vulguis. A l'IDEC fem fàcil el seguiment del teu programa. Per això, els programes presencials disposen d'una aula virtual, l'Aula Global. L'Aula Global és l'entorn virtual que et permetrà accedir als materials i recursos del teu programa en format digital. A través de l'Aula Global podràs enviar els teus treballs quan vulguis i des d'on vulguis i rebre'n el feedback del professor. Podràs consultar en tot moment i de manera actualitzada la teva evolució dins el programa a través de l'apartat de qualificacions. L'Aula Global et permetrà estar en contacte amb els teus companys de curs i amb l'equip acadèmic del programa a través del correu electrònic, dels avisos i dels espais de debat. L'Aula Global t'aproparà a l'IDEC allà on tu vagis.